toda su trayectoria. Pepita Rojo es esta señora que va a enseñar los primeros pasos de Jota Típica de San Jaume y le va a enseñar a Luz de Escuela. Pepita Rojo, ¿estás por aquí? Sur, por favor. Nereu Rostri entregará un record de 10 años. Pepita Rojo. Que no se vaya. Y va a poder entregar un petit exemple. Justi. Justi. També és una persona que, la, que està aquí, si està aquí, que vingui. És una persona que ha col·laborat molt en el sentit de que la càmera rosera sempre envia uns obsequis i ella se preocupa de gestionar tot, de que es preparen i és una persona fiat que sempre ha funcionat. Justi, si estàs aquí, tenim una cosa per a tu. Si no, passem al següent. Verónica, no podem estar tota la taula. Ja li donarem a Justi. Guardeu, guardeu. Yes. Susana, la meva compitxa. Susana, surt, sisplau. Susana. Aquestes són les persones que van fer possible totes les trobades, totes les ajudes, tot el que passa. Tot el que passa. Són, és un petit reconeixement. Una petita ceràmica de Roser, la nostra ceramista, que és la que sempre ens fa de nosaltres. Un altre agraïment. Olga Llambrí, Olga, Olga, vine per aquí. Sempre és una fiel col·laboradora que sempre ha contribuït a totes les festes. Olga, vingui aquí, sisplau. Volem fer un petit detall de tu. Mou-te una mica. Ara. Olga, un aplaudiment. Sempre he col·laborat molt en ames de casa i sobretot les paracotes d'ella que són fantàstiques. Un aplaudiment per a Olga. Cap allà. Olga, cap allà. Maria Cinta Fumador, una altra col·laboradora. Vinga, no veus una miqueta, sí? T'han tallat el ritme. Maria Cinta Fumador. Lluïsa Porres, també m'està preparant, sisplau, que aneu venint. Aneu venint. Quin és tu? Bé, i ara ja per acabar aquests agraïments, dues persones que han sentit i que us heu vingut són les dues cantadores, que són Sílvia Ampolla i Imma de Sopa, que han vingut desinteressadament a fer la festa amb nosaltres. O sigui, que han vingut per acompanyar-nos a la festa, sense cap compte de prestació. A mi volem donar-nos un detall. Passeu, abans que ja per a tots. Teníem la ceramista de cara de llatres en el dia. No reparem ni gastos. És el mínim que podíem fer. Han vingut per a fer la festa amb les elles dues. Vale? Res més. Ara continuarem la festa. Podem continuar la festa? Bé. Al final ja agrairem a més persones i més entitats i coses, però això ho hem fet una miqueta entre mig. Ens podem retirar i ara obrirà la segona part està l'Esbar Dansaire Repitec. Els tenim a punt i tenim la rondalla també, la rondalla a punt. Eh que sí? Rondalla a punt. Imma, Imma, tenim la rondalla a punt. Bé, l'Esbar Dansaire Repitec. Vins de la Ràpita. Ja veig que veniu una comentària adequada. Ens faran un ball del trio, que és la rondalla, i després també el ball del trio, que és una mica especial, i que és la rondalla, que és la rondalla. Sí. I després, la rondalla barrejada, no? La rondalla barrejada, si li vols explicar. Jota barrejada, jota barrejada, que és la rondalla, que és la rondalla. La jota barrejada, ja ho dic la paraula, no?
fer una mica d'un trosset de cava, no? Bé, entonces, vosaltres ja, l'esbart d'ensaire repitent, ballant ball del trio i després la jota barrejada. D'acord? Estem a punt? Vamos. Endavant. Thank you.
Molt bé, continuem en la rondada, sí. Thank you.
artistes que tenim molt importants, que ens tenen vers infantes mallorquins de qualitat. Abans d'aixecar la mà, i és ell un gran senyor, ara jo vull saludar-lo, i és l'amic Salvador, perquè ell és l'honete de boc cantador. I ara el grup que ve a continuació és el grup de ball de Fota Planera de Sant Cabana. Ells són innovadors en diversos aspectes, són joves, no fa molt de temps que...